l'espai i el cel. Què passaria si poguessis fer un pont fins a la lluna? Com ho faríem? T'agradaria anar-hi? I potser podríem viure allà. I si poguéssim encendre i apagar el sol? Per què mos serviria? L'apagaríem qualque vegada. O podríem anar a dormir quan volguéssim. Però qui decidiria que s'apaga o que s'encén el sol? I què passaria amb els animals i les plantes? Els agradaria? Ara imagina't que poguéssim passejar pels planetes. Què faries? A quin t'agradaria anar? I què hi trobaríem allà? Deuen ser tots iguals. I podríem menjar en els altres planetes? I ara imagina't que pots agafar les estrelles. Però com ho faríem? Com aniríem fins allà? I per què te servirien les estrelles? I quan fos de dia? Què passaria? I ara imagina't que no plogués mai. T'agradaria? I si plogués una altra cosa? Què t'agradaria que plogués en lloc d'aigua? I en els animals i les persones els agradaria? I si el vent tornés de colors? Ja el podríem veure. Seria divertit. I com el veuríem? Tindria forma? I de quin color serien el cap de fiblons? I ara imagina't que l'arc de Sant Martí sortís de ca nostra. O entràs per la finestra i hi podrien caminar per damunt. I imagina't que poguéssim posar arc de Sant Martí d'una casa fins a una altra. Cap on el posaries en el teu? I ara imagina que podem menjar nigul. Quin gust creus que faria? O quin gust li posaries tu? El cuinaries? Què passaria si tinguéssim un comandament amb el que poguessis canviar el temps? Quin temps triaries? Sempre posaries el temps que t'agrada? T'agrada un o molts? Ui, i seria un problema per qualcú? I aquesta què passaria si la neu fos negra? O de quin color t'agradaria que fos? Necessitaríem ulleres? I si se fon, en què se convertiria? En aigua negra? I aquí acaba el conte. I conte contat, conte acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'haurà quedat.